Benvinguts, benvingudes a un nou episodi de Casella Decida. Soc Carla Rubio. Què tal? Soc Carles Palanca. Com estàs, Carla? Estic ja d'estiu, un poquet, ja la veritat. Ja te veig estiuenca en les arracaetes. Mira que tu, que t'has cremat. Pensa que anava a dir, que mira que tu, que me portes un flamenc així en la samarreta. Però no, has d'anar a el que fa mal, eh? Vols dir el pel blanc, que m'he eixit a l'hora, també? Mira, no. Per acabar d'enfonsar-me. Posa protector, no t'ho diria. Poseu el protector, per favor. Anem a parlar de... No, gràcies. Exacte. Jo volia titular, encara no ho he decidit molt bé com formular-ho, però aquest episodi el volia titular com el xoc mínim viable o el mínim xoc viable. O sigui, vull fer un xoc de paraules que evidentment no m'eix sobre mínim com divisor, màxim com múltiple. Vale? Ah, pensava que estaves pensant en lo de la mínima cèl·lula viable. Ostres! Això és molt vale, bé. Vale, també. Pensava que estaves pensant en els elements. De... És el Last Common Ancestor, este. Sí, Luca. És el Luca. És el Luca. Vale, vale, és Luca de xocs. Com estaves buscant un nom i dius el Luca? No, no és el mínim xoc viable en quant a... O sigui, evidentment és un xoc que... Ara parlarem un poquet, no? No gràcies, però és un xoc que tracta de reduir un poquet totes les regles al mínim, no? I, o no sé si ho tracta, però és el que fa. Però la idea era un poquet ixa, no? Com els xocs que a vegades poden ser més complexos, però... Quin seria el xoc que amb el mínim de regles dona el màxim? I això és el meu plantejament. I jo crec que és este. Mínim moderns. Que pots clavar el go. O sigui, clar, és que... Bueno, anem a començar per el principi. Vale, d'acord. Té raó, té raó. No gràcies. Sí. Un xoc. Sí, correcte, és un xoc. De... De 2004. Que vull dir bé. Thorsten... Gimler. Gimler, correcte. Val? Senyor, jo crec que és alemany. El xoc va ser a Alemanya, al principi. Sí. I seria algo com els regals, algo de regals, com que no volia ser regals. Clar. I després va traduir per no merci, que també pues, tenia pues, certa gràcia, i se va ser internacional, el nom internacional. O sigui, i aquesta no, és la edició de Mercurio, que ha sí. fet, si voleu, ara comentem un poquet. Sí, perquè portàvem molt de temps, volem fer aquest episodi. Mira, aquest episodi el tenim pensat de principi de temporada. Principi de temporada. I al final estem a final de temporada, i així estem. Perquè el teníem, no sé, reservat abans de que n'hi haguera reserves. És que diguem, el va treure Mercurio. I clar, nosaltres al no gràcies jugàvem, no haver sigut un poquet... Com sabeu, jugàvem en... cartes, sí que ho saben. Ah, sí que ho saben. Bueno, si m'ho sigui per salses, ho veureu perquè l'hem mostrat. Nosaltres jugàvem d'altra manera. I ara volíem una versió oficial. Claro, ja dic, home, està lleig, treu-lo en una versió casolana, doncs pues el treguem. S'esperem a que isca. I clar, s'esperem a que isca. O sigui, ha passat la temporada. Ha passat la temporada. Ha passat la temporada. Bueno, no sé si farem més coses. Bueno, temporada. La qüestió, no gràcies. No gràcies. Un xoc de Thorsten Gimler. De 2004. Que atletarà Mercurio, o sigui, que el teniu per temps de Sara, si sí. Mireu l'episodi. Que és a partir de 8 anys i de 3 a 7 jugadors. O sigui, en parelletes, res. Té 18 anys? És major d'edat, este xoc. Val. És ja un oldies, no? En fi, no se desviem. Com s'hi juga, Carles? Com es juga? Aneu, la gràcia està en que este xoc jo crec que se pot explicar tan ràpid i tan senzillet que és un poquet la gràcia del xoc realment. El xoc són cartes del 3 al 35. Són prou grans, com veieu. Sí, aquesta versió nova l'han feta prou grans. I van consecutives 3, 4, 5, fins al 35. Fins al 35. Una cosa molt important de preparació de la partida és que en llevareu 4, 9 a l'atzar. Que és part de la gràcia perquè és molt fàcil tindre tota la informació, però alhora no tens tota la informació. Val? Però tot el món ho pot entendre de manera prou intuïtiva. I com es juga? Doncs cadascú es repartien 11 fitxetes a cada jugador. Si en són 3... Que són... les teues monedes. Exactament. I el teu poder adquisitiu de... Exacte. I de llibertat. I de ara ho comentarem llibertat. També, però tens 11 monedes i cada torn apareix una carta i que té un valor, en este cas doncs, ha eixit el 29 i la idea seria anar treguent. Aquestes fitxetes me semblen un poquet de fira. És un poquet de fira, sí, és un poquet firenc, però és que el joc és un joc molt lleuger, o sigui que no, crec que no està mal tirat. Són molt semblants a l'edició original, crec. Aleshores, tu treus un número i què passa? Els números tenen un valor del 3 al 35, com hem comentat, i és el valor negatiu que et donaran en punts, és a dir, tu no vols cartes. El tema... També això, no, gràcies. No, gràcies, no vull esta carta. I com fas per a lliurar-te aquesta carta? Doncs pues posar... Pues molt fàcil, és jugar... Una fitxeta. Exacte. A qui li toca agafar-la... Posa una fitxeta i diu, jo no, avui li passa el següent. Exacte, anem a fer un torn un torn ràpid. Ràpid. Vale. Veus? A dos jugadors. Me toca a mi i trec.
29, això no vaig a voler, no ni de conya. Pues, i pues una és... altra cosa interessant és que les fitxes espera que ningú sàpiga quan t'estens, vas a suar un poquet. Sí, després tindrem ganes. La no poses. La vull. Casillere tampoc la vol. Fitxa. Em posa. Ara vinc jo. Pues jo tampoc la vull, que és molt alta. I li torna no a Carla. Casillere diu, vinga, me la quede. Pues la queda Casillere i s'emporta les fitxetes. Això és... Bueno, fins així seria una seqüència de torn. Com hem dit, les cartes són punts negatius. Ja té menys 29. Les fitxes són un punt positiu. Cada fitxa que te quedes al final de la partida. Acaba quan s'acaben les cartes. Però i què ve passa? El gir. Un dels xirs que té el xoc és que si fas una escala i aconseguixes, aneu a veure si ho trobem així, si aconseguixes, per exemple, el 28, fas 28 i 29, només et comptarà el 28. Però clar, hem dit que havíem llevat 9 cartes, això no sap molt bé quines n'hi ha. No sé si està el 28, si està el 27, si aconseguiràs baixar i ser 29 fins a 25. Escolta, jo crec que en el fons són totes regles. No sé quant de temps de vídeo portem ja, igual 5 minuts. Però això és... Les regles són estes. És que no n'hi ha més. Les regles són estes. Ara tot el que parlem és... És ja tota la gràcia del tema. El metajoc. Exacte. Este joc és un joc, per començar, és molt senzill. Bàsicament això. Torns, passes o no. I això és la teva acció. I té diferents tipus de senzillesa. Una de les senzilleses és que tota la informació és coneguda per tot el món. I és una informació molt... I la informació desconeguda per tot el món. Però sobretot és que és molt fàcil de seguir. O sigui, són números del 3 al 35. I això tot el món ho entén. No? Inclús en jocs de cartes tradicionals cal estar un poc... Que tot el món sap... Que és una de les gràcies de cartes tradicionals que tot el món sap la baralla. No? Saps els números, saps les figures... Però ahí potser és més difícil saber si així té el cavall o si la reina de no sé quantos. Has de practicar un poc més la memòria. En este joc és que directament no n'hi ha ni memòria. O sigui, està tot ahí davant. No? Este seria el primer punt potser senzill. El segon punt senzill són les regles, que és que les hem explicat superràpides. No solo hem explicat els jocs, però és que estigui, més que te val la pena perquè és tan senzill. Bueno, sí, que donem una pincellada al principi com introductoria sí, per a que però que no ho expliquem en detall. I en este, és que es poden permetre el luxe no d'explicar-ho en detall perquè són dos minuts. Això és una de les coses que té gràcia i això fa doncs, que tot el món ho puga entendre i començar a jugar de seguida. I la tercera cosa senzilla és doncs, l'acció. L'acció és literalment passe o no passe. O sigui, és una decisió. I direu, passe o no passe. I així vaig fent una escala. On està la xitxa? Exacte. Doncs la xitxa està... en que n'hi ha vidilla, perquè n'hi ha forçat la sort. Exacte. Evidentment, tu dius, jo m'agafo este 29, que me ven 4 o 5 fitxetes damunt, o més, depèn de les rondes que ens han anat. Aleshores ja no és menys 29, és menys 25. Sí. I vaig a veure si tinc sort i puc agafar-me l'escalereta i ningú me la furta. Sí. Perquè pot ser a una altra persona, el 27 li venia molt bé, o no malament, perquè té el 26... i tu vol exacte. Fotre a tu. Exacte. Jo crec que és el que estàs dient tu. La gràcia, la vidilla ve de forçar la sort però sobretot ve de la interacció. Te fixes moltíssim evidentment en el que fa la resta i en el que té la resta i no és difícil de seguir perquè són cartes a la taula visibles, les cartes sí que són visibles, saps quin número li interessa i quin no, saps llegir en seguida a la gent veus la cara de va passar perquè vol llevar-me totes les fitxetes fins a que no me quede cap o la va agafar ja perquè li interessa moltíssim. Veus, vas llegint les expressions, que jo crec que és la gràcia màxima del joc. Això és, però no és difícil, i aquesta interacció no és difícil de gestionar. És molt fàcil veure què li interessa a l'altra persona. I no és accessòria. O sea, és una interacció que tu no pots... O sea, en este joc no pots decidir no interaccionar. És un joc que et demana... O sea, tot el joc està en interaccionar. O sea, tu no pots jugar a lo teu. Pots ser millor persona o pitjor persona com Carles, però... Sí, però és de veres. En este joc has d'interaccionar per nassos. Sí. És un joc que posa la interacció i tot el tema central és llegir als altres i veure fins a quan pots forçar potser per a esvoltar-les les fitxes el que tu deies, no? Tractar de veure aquesta carta que clarament és per a mi però vaig a tractar de fer això. Ara has de dur sorpreses perquè no dus el compte, això sí que és més difícil de dur perquè tu les fitxes les tens amagades a la mà, a la butxaca també les he tingut jo. No, sí, pots fer-ho. Pots fer-ho. I dius, no li queden, l'ha d'agafar, vaig a fer què tal, i
penses que li queden, no li queden, i una carta que t'interessava se la de se la queda una altra persona. I això què permet? Que un joc siga així de senzill en este sentit. Jo crec que és una qüestió de... No, és una meravella perquè arribes i jugues, juguessin tothom. Exacte. Jo de crec veritat. Que és... De veres, no és rotllo el Catan que dius, tot el món pot jugar, ja, però posa't a explicar-li realment a ta abuela sí. les regles del Catan. O sea... A veure... Este real, jo crec que este sí que este pots treure-lo... És universal. És molt universal, és molt fàcil d'entendre. És universal. Això no vol dir que el jugues bé des del principi. No, clar, i tant, ja vas pillant el metaxoc, coses, les estratègies... Dir, al principi veus una carta que t'interessa molt i si l'agafes i després dius, ah, a mi m'interessa molt, però és una carta molt alta i la gent no la vol, que gasten. Exacte, exacte, i això és superxulo, no? Que és el xoc emergent emergís de les persones. I això no ho haguera fet, ho vaig aprendre de la mala persona. I després també mola molt que... que dona per a aquest tipus de situacions, no? Al ser tan senzill, estàs de seguida interactuant amb l'altre d'una manera molt natural i seguida és, hosti, me l'estàs fent. Hosti, i això passa moltíssimes vegades en una partida molt curta, perquè partides són 10 veus minuts. Veus estratègies que dius, per què t'has quedat això, sí. fill meu? O mare meua, a veure si tens sort. A vegades, clar, evidentment, n'hi ha atzar, has... llevat 9 cartes sí, clar. Que no saps quines són, però això és el de menys. Perquè s'acaba i jugues una altra. O sigui, exacte. No passa absolutament res. Perquè i en unes partides tindràs més sort i altres menys, però no és la xitxa del joc. Sí, exacte. No, la xitxa del joc, tu ja saps has de jugar en l'atzar. N'hi ha diverses això coses. Això és el que m'estava recordant de l'episodi que parlaren sobre l'atzar. Tu saps que no n'hi ha 9 cartes ahí. Doncs pues igual no pues igual, no, exacte. Sí. Exacte, jo crec que podem parlar també de com ho aconseguís, com aconseguís el joc, aquestes coses. Hem parlat ja d'algunes coses molt òbvies, no? Oh, una cosa molt òbvia és... Fa servir cartes. Sí. Números, és molt fàcil. Molt fàcil. Tot el món sap del 3 al 35 que és una baralla... Sí. I, que s'han llevat, és fàcil d'entendre i fàcil tothom interioritzar-ho. Ha jugat alguna vegada a fer escales. Les escales també són molt intuïtives. Ah, vale, pues, posa 27... No és una cosa que no has fet mai. Sí. A millor sets diferent de no sé què que s'emparellen en tal, és algo menys comú, però fer escales tot casos són punts negatius, fer. Que les fitxes són punts positius, també que és molt fàcil d'entendre. Que fitxes les fa servir, això és com lo... per la fira. Això és com l'obvi, que les partides són... Els cotxes de xoques. Sí, de veres. Que les partides són molt curtes, també és una cosa molt òbvia del xoc, però que convida que siga tan senzill i tan fàcil de treballar. Però hi ha coses que potser són menys òbvies. I la meva favorita és el sistema de fitxes. Mm. Perquè el sistema de fitxes representa diverses coses al joc. Representa, evidentment, els punts positius, però representa la llibertat que tens a l'hora de jugar. De fet, la primera partida la jugaren sense amagar-les. Pots jugar també sense amagar-les. I jo crec que amagar-les té més gràcia. Canvia el joc, canvia, perquè saps realment com està tot el món. Però... Mm-hmm. Tècnicament podries saber-ho, però és part de la gràcia jugar-ho d'una manera un poc distinguda? No, bueno, relaxada. I d'esta manera fer-lo... que això tinga un poc d'incertesa, un punt d'incertesa que és xulo, no? Aleshores, després el sistema està tancat. És un sistema econòmic de llibertat d'accions i de punts positius. És a dir, si jugues a 3 n'hi hauran 33 punts positius en total, no van haver ni més ni menys. I com se reparteixen aquests punts, tu sí que pots saber-los. Saps que si tu tens 20, només en queden 13. Sí. I ja pots fer-te una idea de si este té tal, si este no sé quantos, que no cal que sigui una cosa superfina de saber el número, però aquesta sensació sí que però la tens. Però la sensació la tens. Sí. O sigui, no cal estar ahí superconcentrat en tal. Tu saps quan mm-hmm. algú li queden poques i quan algú va sobrat perquè acaba d'agafar. Exacte. O sigui, se veu en la cara, i realment. I això que se veu en la cara és l'altra cosa genial del joc, que potser no és evident de primeres, però és aquesta capacitat de fer bluff, aquesta capacitat de llegir, aquesta capacitat de crear... I la gràcia que fa això, que el joc canvia moltíssim depenent de qui juga, perquè, com hem dit, és un joc que depèn tantíssim de la interacció i de com juga la persona, que depenent del grup en què jugueu serà un joc o un altre completament. Sí. O depenent de lo arriscat o achispat que estigui algú. Exacte, que diria, no, jo me la xugo, me vull, jo no sé quantos. A provar. I pots provar, per provar, pots provar. Sí, sí, sí. I és que crea moments de drama continus en una... o sigui, la quantitat de moments dramàtics en una partida no gràcies comparada en qualsevol altre xoc, a mi em sembla que està hipercondensada en 10 minuts, és una, o 15, no sé quantes vegades, però només d'això...
No? És com de... Com se podeu imaginar, un xoc tan senzill, en tan poques regles, que s'explica tan fàcil, que pots jugar amb tothom, però que te dona experiències, és candidat a favoritíssim. De... Favoritíssim, Casella, total. De Carles. A mi particularment, perquè com ja he comentat, aquest tipus de xocs, com més senzill, com més te permeten jugar amb l'altre, com menys me costa de treure's a taula, que també és una característica superimportant. Hem de preguntar, igual està definit el Luca dels xocs. Sí, interessant. Ahir jo crec que has dit lo del Go i segurament siga... Segurament el Go siga el xoc més això, però és un xoc que té una barra d'entrada tan forta de lo que no veus que has de fer. Així és molt intuïtiu veure lo que has de fer en el Go, vas molt perdut, no? Però sí, jo crec que seria això. I hem parlat de tentar la sort. Com a última cosa, genial, que potser no és evident al principi mentre jugues, però a la segona partida ja ho has pillat. Bluff i tentar la sort en una senzillesa extrema, que més voleu. Exacte. I crec que este és el xoc mínim, màxim, min max. Mínim de rebre, està buscant una forma de dir-ho, però no la troba, per favor, ajudeu-li. O sigui, va estar setmanes així. Porté una temporada sencera pensant-ho i encara no ho he trobat, però és això, no? El mínim xoc viable, crec que li vaig a dir. Però és de fet, Sara Pancita em va treure el vídeo pel mig. És de veres. Just abans de que entrevistarem a Tom, i va ser com, has fet el vídeo que durant tota la temporada volem fer. I va ser un vídeo molt curt, també molt en la línia del xoc, molt respectuós, perquè jo crec que este xoc és respectuós amb el teu temps, saps? Té una mogolló en poc de temps, és com de... No te vaig a liar en una preparació de la partida i no és coses supercomplicades. És que no té ni text d'ambientació. I ara, té il·lustracions. Aleshores, jo crec números. Que ja s'estem repetint. Ja està. Anem a finalitzar. Anem a ser respectuosos també. Nosaltres també. Un joc 100% recomanat. Té elements interessants que vos volíem comentar i compartir, aprofitant el xoc, com sempre que aprofitem el xoc per a treure-li més xitxa, que és com un xoc en regles senzilles és capaç de donar-te molt. I potser este és el començament. Podríem fer una llista, preguntar a la gent, als casellers i caselleres, sí. Quins són els seus xocs mínims, màxims, que li s'agraden. Pico Pico també és un altre d'aquest estil. O sigui, no? I estos són els xocs originals alemanys dels 90, principis del 2000, del qual podem parlar potser un altre episodi de la guilda. Exacte. De Borgin Geek sobre xocs de... Això és un altre episodi. Igual un altre episodi, si la gent ho demana, pot ser per acabar la temporada. I si no ho demana, igual ho vaig a fer igual. És una llista de xocs de l'estiu. Vale, també. Val? I ara, per acabar, anem a fer una cosa, que és dir quina és la carta favorita. D'este xoc. Que este xoc té unes il·lustracions. Sí. Té l'art, és que ho he llegit, de Dennis Lohausen. Crec que és l'art de com una ampliació que feren. Me sona per lo que puc veure. I té il·lustracions així com... evidentment, tot com tu rebutges la carta i que està passant, té de coses roïnes, rotllo aixafat una caca de gos pel carrer, sí, o sí, coses sí. Així, o... Sí, sí, és coses així, i s'estil, val? Coses dolentes que et poden passar. I comença des de lo mínim, no? Que és que això mia que li cau un piano fins a lo màxim. El que 36, és que li cau. Que li cau el piano, no? Exacte. És un poquet de... Té gràcia perquè està relacionat. Doncs jo ho faig a dir la meva carta favorita perquè crec que hi ha algunes imatges rotllo de National Geographic, no tan heavies, però en este sentit, és la d'estar fent-li la foto de National Geographic ahí al lleonet xicotet, sí. I està el lleó gran darrere. O sigui, és que m'ha fet gràcia per aquestes imatges que són xulíssimes de quan dicen una càmera i els animals se posen davant, sí, sí, sí. I està el fotògraf sense veure res, però estan per ahí passant coses darrere. I ja bona, i ja bona. Sí, fa gràcia per això. No imaginar-me que se menja el jo, però claro. El rotllo National Geographic. També és que com més altes són les cartes, més gràcies són, potser, sí, no? Perquè són pitjors. Sí, però és que vull comentar una cosa. Una altra, vale. Sí, esta és la favorita, així no sé, sense pensar-ho, vale. Que és la del lleó, però jo crec que esta, que és el número 6. A veure. Hauria de ser el 31 de mig. O sigui, se li ha trencat la tassa en el cafè. I no només ha perdut el cafè. Cafè d'especialitat. El temps i tot, i la tassa, sinó que damunt s'ha atacat de cafè. O sigui, tu imagina't que de bon matí se te trenca la tassa, te taques de cafè, perds el cafè, has de fer-te un altre. O ja no te dona temps, pitjor encara. I vas sense cafè, pitjor encara. I vas sense cafè a treballar. Això és un 6? No pot ser. Vale. Ja me direu vosaltres quin número és això. Per a mi, pitjor que lo de National Geographic. A mi m'ha fet molta gràcia la penúltima, que és del 34. Que és... La del Titanic. O sigui, que està en la llar deserta. I te va fer gràcia. I passa el Titanic i que guai, m'han a salvar. M'ha fet molta gràcia.
perquè se li veu content a l'Homenet. Que guai, Titanic. Me fa molta gràcia. O sigui, me ha fet genuïnament gràcia. La resta és com de... Sí, vale, però esta va ser de... Ostres, té el xiret ahí que està guai. I en doncs això tanquem, no? Ja ens dieu la vostra carta favorita. Ens conteu si teniu un xoc mínim... Sí. Màxim. Anem a dir-li així. Min-max, de moment. Min-max, xoc. Vale. I doncs també parlem de a veure si us interessa fer un tancament de temporada en xocs estiuïns. Sí. Molt bé, Casellers. Ens veiem a la propera. Moltes gràcies per venir-nos. A jugar. Adeu. Adeu. Gràcies.